Continuem a Lliure Directe, continuem a Ràdio Clara i és dimecres i ja sabeu que els dimecres arriba així la gent de CICOM per presentar-nos l'espai de València Clara i Transparent. I tenim ja amb nosaltres a José Ignacio. José Ignacio Pastor, bon dia. Hola, bon dia a totes i tots. Quant de temps sense escoltar-nos i sense interaccionar amb vosaltres. Iniciem avui la tercera temporada de València Clara i Transparent. Xuan, ja portem 35 programes i per la qual cosa vos oferim este espai per a donar a conèixer les vostres activitats. Canviem part de l'equip, us oferim estos programes, hem fet una crida a la ciutadania per a implicar-se en la realització d'aquest programa comunitari, estem en un mitjà lliure i comunitari, i així com sempre organitza el projecte amb l'estreta col·laboració de Ràdio Clara. Tots els dimecres d'11 a 12. Ens tindreu aportant visibilitat a les organitzacions cíviques i socials valencianes. Contem amb un ample ventall de persones que aniran col·laborant amb diverses tasques del programa, com són, de moment han contestat a esta crida, totes elles sòcies d'ACICOM, com són Vicent Álvarez, sabeu que escriu els seus articles, Miguel Ángel Ferris, que és, en estos moments està en París i diu que les qüestions internacionals, David Vidal, el petit editor, que, i també pues ens faltes tu per a sumar-te i esperem que també ho farà alumnat de periodisme i de comunicació audiovisual, en concret Juncal Concejo s'incorporarà ara en octubre, és de quart de periodisme i faran les pràctiques curriculars aquí. Avui fem el programa Francesc Fenollo-Seitén, que fa la píndola pel valencià, d'ACICOM i Tirant de Veu, i en l'estudi Manolo Tocha, al control, i jo mateix, José Ignacio Pastor, aquí al peu del canyó. Això és València Clara i Transparent, un programa d'ACICOM, Associació Ciutadania i Comunicació i Ràdio Clara, al servei de la ciutadania i especialment dels moviments socials i de les persones que es preocupen i ocupen en millorar la societat. Iniciem la nova temporada amb temes de candenta actualitat. Presentem el sumari. València, Clara i Transparent. Bueno, avui tindrem un programa molt apretat. Tindrem a Pilar Martínez, de Aliança per l'Emergència Climàtica de València, i Sergio Aires, que sabeu que ha sigut sempre col·laborador del programa, però Sergio ha donat positiu de Covid, sabeu que està veient d'una passada, i esperem poder connectar en ell també per telèfon. Sabeu que Sergio Aires Machado és de Joventut pel Clima de València i de més. Després tindrem convidades al col·lectiu per la sororitat, que ens van explicar des d'Albal com estan fent una iniciativa per brodar en favor de les víctimes de la violència masclista. Després tindrem a Plataforma Fora Túnel, que tindrem a dos representants de la plataforma i a la vegà vindrà també la regidora de mobilitat del partit, que s'encarrega del Partit Socialista en l'oposició, però que és una experta, Maria Pérez, en temes de mobilitat i que coneix perfectament el projecte este que s'havia presentat i comptava en ajudes europees. I després tenim una presentació del Festival Cinema Ciutadà Compromès, que teníem el president d'ACICOM i director del festival, Juan Medina, també a casa con Covid. I l'agenda d'ACICOM habitual en totes les properes activitats que ens han aplegat i finalitzarem en la píndola pel valencià d'ACICOM realitzada per Tirant de Veu i que parlarà de l'Aliança pel Català Digital, el reconeixement a Liceu Climent i la mort de Carme Junyent. Quasi res. I tot això ho vols clavar en una hora, no? En una hora, tot va ràpid, va ràpid. Aixina que, com sempre, te donem també l'oportunitat d'interaccionar, sabeu els telèfons, tenim el Telegram i el WhatsApp, 601-27-4474, i també fem ràdio i televisió participativa, t'animes a seguir-nos i dir la teua. Mos podeu sentir a la 104.4, com m'imagino que esteu fent, i també a través del streaming en directe en Facebook, Tirant Lliure i Directe. Anem allà. València Clara i Transparent. València Clara i Transparent. Avui xerrem amb... Bueno, pues xerrem amb Pilar Martínez. Pilar, bon dia. Gràcies per vindre. Pilar i Sergio venen a parlar-nos del que estan fent. Concretament una moguda per al dia 15, que és el divendres que ve, una manifestació
que en algo que mos atañi a tots, que és el canvi climàtic, i en concret el lema és per la descarbonització. Conta-mos això, algo d'això, Pilar, i què feu? Tu vens de l'Aliança pel Clima, de l'Aliança per la Emergència Climàtica, i Sergio, Sergio, no, ara sí, no sé si mos escoltaràs, i si no, ara veurem de control com te donen veu. Vinga, Pilar. Hola, bon dia. Pues, primer que tot, agrair-vos aquest espai per a donar veu a la manifestació que Joventut pel Clima està preparant i l'Aliança per l'Emergència Climàtica estem preparant per a este divendres 15 de setembre a les 7 de la vesprada a l'Ajuntament de València. I serà un recorregut curt que aplegarà fins a la plaça de la Verge i vos convidem a totes a vindre. Que la raó per què estem organitzant aquesta moguda principalment és perquè el 20 de setembre a Nova York les Nacions Unides tenen una reunió per augmentar l'ambició de limitar el 1,5 graus de temperatura d'augment del planeta Terra. No? Actualment ja se sap que va anar més enllà perquè les emissions de CO2 actualment a l'atmosfera són molt elevades i per això estem fent aquesta manifestació, perquè no s'estan fent les accions corresponents per a aturar aquest augment de temperatura principalment. Com esteu d'optimistes? Perquè l'esperança no n'hi ha que perdre-la mai, no? Fins a no fa molt n'hi havia molts negacionistes del canvi climàtic, encara queden, però bueno, la població en general, i més per exemple con les danes i els problemes que n'hi ha dels cultius, etc., pues està demostrant el problema de la mar. Com vegeu la situació? Penseu i com feu una crida a que tot el món d'alguna forma es mobilitzi, perquè els canvis socials sempre han vingut d'una mobilització ciutadana, no? I com penseu com se presenta l'Assemblea de la ONU? Bueno, pues l'Assemblea de la ONU se presenta principalment per la nostra banda, és el que estem exigint, és la descarbonització mundial ràpida i immediata, atenent als principis de justícia social i econòmica. No? Els moviments socials ens hem d'unir més que mai per aconseguir que el canvi climàtic siga la nostra lluita de tots, perquè ens va la vida en ella i la vida de la gent jove i dels xiquets que estan naixent ara, no? I és per això que tot el món no se n'adona, però és activista ecologista, però té que interessar-lo un poquet més, no? en molta estima. Tenim que assumir que tenim un problema i tenim una responsabilitat social com a persones que estem convivint i en el mig ambient, que precisem cuidar més encara. I també invitar a un estil de vida diferent, més pausat, no? La vida en el despacio, diria jo. No? És la vida en el despacio. Com quins són els principals principis del manifest? Heu preparat un manifest que posarem l'enllaç al manifest en el YouTube quan ara el publiquem. Quines són les principals mesures que plantegeu i per què vol dir això de la descarbonització? Perquè a vegades és una paraula, descarbonització, què vol? O sigui, carbó ja no gastem. Com que no gastem carbó? Bueno, la Xina ara s'ha ficat les piles fent més carbó, no? Més plantes de carbó, i Alemanya pues, té una mina immensa de carbó, no? Que s'està carregant inclús pobles i ciutats per seguir explotant-la. O sigui, el problema està. I el problema està. Bueno, principalment el que estem dient així al manifest, pues lo que comentava anteriorment, una descarbonització atenent als principis de justícia social, i el que vol dir és fer, o sea, no tenim que produir per produir per produir, n'hi ha que produir el que se necessita, no s'ha de produir coses absurdes que no se necessiten per a res, perquè a lo millor aquesta energia i aquests materials els necessitarem per a cuidar de la vida, no? Que tenim que prioritzar per cuidar de la vida de totes, incloent les plantes, els animals, no? Que conviuen, inclús els que estan a la mar, que no ens enterem, però que també tenim una fauna, tenim ahí un habitatge que tampoc estem respectant indirectament. Tenim que exigir que el nord global assumisca aquesta responsabilitat en el procés de descarbonització, no? No podem proliferar macroprojectes com l'ampliació del port
Per exemple, necessitem lleis climàtiques més ambicioses per afrontar l'emergència climàtica. Exigim un règim d'incompatibilitats que posi fre als interessos fòssils i als de les grans empreses contaminants. No? Ara, la setmana passada, no, perdona, ahir hi ha una notícia que la Generalitat Valenciana va fer un hub en BP, un hub energètic, hola, BP, combustibles fòssils, no sé. Per exemple, el referèndum este que acaba de fer a Quito, no? Pues que se faça. O sea, la gent ha dit que sí, que deixen els combustibles fòssils damunt de baix de la terra, pues se té que respetar. I això és el que tenim que fer. No tenim que traure més combustibles fòssils. Continue en el manifest que me... Sí, jo crec que així és didàctic i també ho entenem tots millor. Gràcies. Pues, s'exigen polítiques valencianes compromeses amb la declaració d'emergència climàtica, que la va declarar el 2019, independentment de que estigui al govern, no? Per això diem no als macroprojectes de l'ampliació del sort, d'ampliació del port de València, l'accés nord a la ZAL, les macroplantes fotovoltaiques i eòliques, no a la duplicació del bypass, encara que ja s'està fent, que és otra de... que s'estan fent carreteres quan Europa està dient que no s'ha d'invertir cap de diners en carreteres, ja si s'està duplicant el bypass, que generarà un altre problema, en comptes d'aturar-lo, el túnel passant i les ampliacions de les autovies B21, B30, B31 i la CV60, no? Això és el que tenim. I penses que realment és possible frenar el canvi climàtic sense canviar un model econòmic, sobretot? Perquè, clar, el model econòmic que tenim és màxima producció, màxim guanys sense tindre el cost ambiental. Sols en alguns casos se fan les auditories i s'amaguen les auditories ambientals. Com és possible? Perquè, clar, des de la lògica del capitalisme és molt difícil entendre, dir, no és possible. I, a més, bueno, pues molt interessant el que parlo de justícia social també, perquè no és justícia climàtica, no? Què està passant en els pobles desenvolupats per desenvolupar i com les està afectant el canvi climàtic també molt més a ells, no? La sequera, etc. Bueno, pues mira, ara ha sigut el 11S, no? 11 de setembre, no sols per als americans, per a la gent jove, sinó per a Xile, no? Que sí. Jo crec que ahí ja, en aquest moment, ja havien iniciat els límits del Club de Roma, no? Dels límits d'evolució del planeta, si continuem així, i demostra que el capitalisme és depravador, que lo que li estem fent a la Terra és pues, le rasquem, le lliblem les coses i les produïm i mos carreguem els ecosistemes, no? Ara mos estem carregant els anars andinos també en Bolívia, Xile i Argentina, no? Que també s'estan plantant cara per a que no s'explote el liti, perquè el liti és el següent, és el l'or blanc, que li diuen, no? No té sentit, és que volem anar molt a pressa quan és que no estem gaudint de la vida de veritat. El capítol, sí, necessitem un canvi de model, per supost, clar que sí. N'hi ha que viure més gozosament, més en família, en temps més aturat i respectant els bioritmes del planeta. És que una tomaca no se fa en un dia. És que tot el que ha passat a Líbia, a Grècia, que ha iniciat tots els camps, estan desfets. Ara el que va passar ahir, el colp de a Castelló, a Borriana. Pues ara deien, ara mirarem el camp, però els arbres han caigut, no ha passat res a les persones. Clar, és que a les persones no, però és que n'hi ha més ecosistemes que estem afectant i que no estem adonant, i el sistema econòmic del capitalisme, que és depravador, que és mercantilització de la vida. Recordem que l'aigua ja està cotitzant a Wall Street. La següent serà l'aire, no? Claro. O sea, entonces, la qüestió és que sí, que s'ha de canviar un model totalment que cuide de la vida, que gaudim més temps lliure per a nosaltres, per cuidar-nos a totes, i no tenim que estar mercantilitzats. És que aquesta és la paraula, no? I sí, se precisa un decreixement, que hi ha que dir-ho,
però sobretot al nord global, perquè tenim una abundància espectacular. Nosaltres obrim l'aixeta i tenim aigua. N'hi ha uns altres persones que tenen que andar molts de quilòmetres o tenen que fer un forat per aigua. Nosaltres estem comodíssimes. A lo millor n'hi ha que viure un poquet més incòmode, però és que antes ja ho vivíem aixina i no passava res i estaven superfeliços. I jo, pues, recorde estos dies, no, que estan ficant a Sorolla tota la gent als seus quadres. La gent és feliç, està gaudint de la platja i no necessitaven cotxes en aquell moment. Sí, ahí jo te preguntava perquè, clar, les perspectives de quines són les prioritats, si no canviem el model, en un model capitalista, el que està passant és que bateries elèctriques, liti i els problemes que té, macroplantes fotovoltaiques, que diu, sí, no contaminen, però contaminen d'altra manera l'espai, el paisatge, tot. La MAT, no? Les connexions hidroelèctriques d'alta velocitat i de més. El trànsit, cada vegada ens plantegem més carreteres, més, vull dir, realment és un problema el que tenim, no? Jo vull que ensenyar, mentre a veure si ens podem connectar amb Sergi, vull que ensenyar el cartell, que este és el cartell de la manifestació que n'hi ha per el divendres. Recordem, és el divendres este, en la plaça de l'Ajuntament, a les 19 hores, no? Qui convoca? Convoca Joventut pel Clima, Aliança per el Clima i l'Aliança per l'Emergència Climàtica a València. Molt bé. Pues donem pas a Sergi Aires, que ha sigut col·laborador del programa en la segona temporada i que, a més, ve com a portaveu de Joves pel Clima, perquè els joves se juguen molt també amb els que no sé, sabem com veurem el final d'este planeta. I, per tant, Sergi, bon dia. Des de casa i amb la Covid. No sé com te trobes. Bueno, mirant el sostre des del llit tot el dia, però, bueno, poquet a poquet agarrant forces per a la manifestació, que jo crec poder arribar. Conta'mos, la teua visió. Suposo que has estat escoltant a la Pilar i què voldries afegir? Res, la veritat és que estic molt, molt d'acord en el que diu ella, en tots els, bueno, ella ha enumerat tots els principis que posem al manifest, totes les nostres exigències, i res, afegir que, bueno, que el nostre lema és així, per una descarbonització ràpida, justa i definitiva. I demanem una descarbonització ràpida perquè, bueno, la ciència ja ho ha dit, per activa i per passiva, però és que necessitem ara un 55% de reducció d'emissions respecte als nivells de 1990 per a 2030 i, bueno, i les polítiques que tenim previstes a l'estat espanyol són, bueno, tenen previst un 23% de reducció a soles, no? És a dir, la meitat del que diu la ciència. Aleshores, bueno, fan falta polítiques en aquest sentit que acceleren la descarbonització, però també la demanem una descarbonització justa, perquè, bueno, al final canviar totes les bases d'aquest sistema que basa el seu creixement en els combustibles fòssils, pues, pot afectar a molta gent, no? I sobretot a aquesta gent que està a la base de la piràmide, a la base d'aquest edifici que estem sustentant entre tots, i el que no podem fer és deixar a la classe baixa, a la classe treballadora, de costat per tal d'aconseguir una descarbonització ràpida i ja està, no? Hem de pensar en aquesta justícia social i aquesta justícia, bueno, ecosocial, com diem nosaltres, incloure a tots els estrats socials dins d'aquesta descarbonització, no? I també diem que ha de ser definitiva perquè, bueno, el que no podem fer és entregar la gestió d'aquesta possible transició energètica o transició ecològica a aquestes grans companyies i grans senyors que són els que han estat precisament auspiciant aquesta situació, amagant les dades que han tingut des de fa anys, com deia Pilar, aquests informes sobre els límits ecològics del planeta ja es coneix i el coneixen els, bueno, els amos d'ExxonMobil i tota aquesta gent sap el perill que
al que estem sotmesos des de fa 50 anys, no? Aleshores no podem permetre tampoc que aquesta transició ecològica i energètica estiga a soles en les mans d'aquesta gent, no? Anem, com saps, sempre anem de temps curtets si estem hem d'acabar, però jo vos demanaria, perquè la gent que mos està escoltant, que està en casa i o que està en el treball, com podrien sumar-se, ser activistes en vosaltres, com contactar, o en Joves pel Clima, en l'Aliança per la Emergència Climàtica, dona-mos adreça, xarxes socials per seguir-vos, etc. La posarem, el tenim també i el posarem, però vos demane vosaltres perquè n'hi ha que sumar a la gent i els canvis venen de l'activisme de la gent també. Sí, bueno, no sé si Pilar... Bueno, ara dirà Pilar el contacte sí. De l'Aliança, que bueno, al final l'Aliança està format per molts col·lectius, però bueno, si qui vulgui vindre a participar de Joventut pel Clima es pot buscar per xarxes, tant a, bueno, a X, a Twitter, com a Instagram, en posar al buscador Joventut pel Clima València ja apareguem. I ahí ens pot escriure per missatge directe o també tenim ahí enllaçat el correu electrònic i en un missatge nosaltres ens posarem en contacte amb ells i li farem ahí un poc d'introducció al món de l'activisme que sempre està molt bé, la veritat. I com dius això, animar a tota la gent a participar de forma activa d'aquests projectes que la veritat que són molt necessaris. Molt bé, Pilar. Bueno, pues nosaltres estem a Twitter o X, com li diuen ara, que és @AliançaValencia i després al correu electrònic és a.emergenciaclimaticavlc@gmail.com. El torno a dir a.emergenciaclimaticavlc@gmail.com. I sí, són més de 50 organitzacions allí, vos convidem a totes per a ficar-se al grup i estar en un grup transversal totalment. Molt bé, Pilar. Pues Pilar i Sergi, moltes gràcies per vindre, moltes gràcies per estar lluitant allí en nom de totes i de tots i bueno, continuarem xerrant. Dir-vos que, bueno, pues per al proper programa veurem si podem vindre de la Fundació AXA, avui presentava este matí un estudi sobre la percepció de la ciutadania respecte al canvi climàtic. Aspectes interessants també per a veure com està visquent la societat la qüestió i les hem convidat per vindre al programa de la setmana que ve i veurem si no, però si no farem l'informe i vos farem aplegar també. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Salut. Moltes gràcies. Ciao.